Els Mossos d'Esquadra van detenir dijous passat el presumpte responsable de l'apunyalament de dues persones a la Ribera. L'home de 20 anys i veí de Barcelona va ser detingut per la Guàrdia Urbana per haver agredit un indigent a la plaça Reial. Els investigadors sospitaven que es podia tractar del mateix individu que va protagonitzar l'agressió per arma blanca i van realitzar un seguit de proves per verificar-ne l'autoria, que han estat positives.